representants, sinó intel·lectual. Terrassa entrega la medalla d'honor de la ciutat a l'escriptora, poeta i intel·lectual Marta Passarrodona, en reconeixement a la seva trajectòria cultural i pel seu compromís amb la igualtat, la literatura i la cultura catalanes. L'acte solemne a la sala de plens també ha servit perquè després d'algun desencontre de fa temps la terrassenca es reconciliés amb la seva ciutat. Així ho ha tancat l'escriptora en resposta al president de l'Ateneu, Josep Coromines, que n'ha fet una glosa més personal. El recull més artístic i professional ha anat a càrrec d'Antònia Carré, del Centre de Documentació Ramon Llull. Passarrodona ha tingut un sentit record per la seva família i per un dels seus referents, l'escriptora Paulina Pi de la Serra. I que per mi és una mentora, va ser molt important, és la que, sense pressió, segurament, per la seva, només amb el maltracte amb ella, tot i ser d'aquella generació perduda, que és la nascuda a l'any 41, em vaig proposar ser una escriptora catalana, que és el que intento ser ara mateix. L'alcalde de Terrassa ha destacat que amb aquests reconeixements la ciutat passa comptes amb els personatges destacats i pren d'exemple els seus valors i compromisos. No vol ser anomenada poetessa, sinó poeta, ni en masculí ni en femení, poeta i prou. I això és un detall significatiu, no és un detall gens anecdòtic, del compromís constant amb la lluita per la igualtat entre dones i homes, una lluita que a vegades depèn de petits detalls o no tan petits com pot ser el nom de les coses. Marta Passarrodona destaca per la projecció de la cultura catalana, però també per la seva aportació a l'obra de Virginia Woolf i el grup de Bloomsbury. Creu de Sant Jordi, el 1997, també ha rebut el Premi Nacional de Literatura pels assajos La cultura catalana, exiliada i l'exili violeta. Autora de retrats de Frederica Montseny, Maria Aurèlia Capmany o Montserrat Roig, també ha escrit reconeguts poemaris com Animals i plantes i poemes com Autorretrat de Terrassa, que s'ha llegit durant l'acte. L'Ajuntament ha editat un opuscle dins la col·lecció Homenatges.